Un cop acabades les restriccions derivades de la pandèmia, l'Assemblea Local de la CUP de Tarragona torna a demanar al consistori una regulació i limitació de les terrasses dels bars i restaurants a la via pública. Els cupaires reclamen que després d'un període lògic de relaxació de la norma a causa de l'emergència sanitària, es torni a activar la comissió que ha de servir per redactar una nova ordenança per a la regulació de les terrasses. Recorden que és un dels acords arribats per a l'ampliació del govern municipal en l'entrada de la formació a l'executiu, entre les principals propostes que es garanteixi la preservació de l'espai lliure a les principals zones per a vianants. Nosaltres no estem contra les terrasses en cap moment. De fet, en certs punts de la ciutat doncs poden dinamitzar els barris i la ciutat en si mateix, però hi ha altres punts de la ciutat doncs, que s'hauria de racionalitzar una mica, recuperar una mica d'espai públic i sobretot també el tema de mobiliari urbà, que a vegades està ocupat per les terrasses, i simplement racionalitzar-ho tot.